Després de 12 anys sense fer-ho i per demanda popular, Ses Majestats els Reis d'Orient han tornat a escollir el mar per arribar a Lloret. Serà aquest 5 de gener a les 6 de la tarda. Un cop desembarcats, seran rebuts per les autoritats locals a l'Ajuntament. Una de les novetats de la comitiva reial d'enguany és la presència d'una representació molt important de les entitats de Lloret que s'han sumat a l'acte per tal de rebre Ses Majestats amb tots els honors. Un cop hagin saludat des del balcó de l'Ajuntament, Melcior, Gaspar i Baltasar es dirigiran en cavalcada fins al pavelló municipal d'esports per rebre a tots els nens i nenes. S'han previst diferents talls de trànsit i d'estacionament en algunes de les vies per on passarà la rua, com per exemple els passejos Agustí Font, Jacint Verdaguer, Camprodon i Arrieta.